nosaltres sempre diguem que no hi ha una fallida en una prova pilot, perquè si els resultats no són els que esperàvem, pues el que estem és avançant-nos a la gent que vindrà darrere per a que no vagi per aquest camí. No? O sigui, nosaltres totes les proves que fem precisament ens donen bons resultats, no? Tant si és el que esperàvem com si no, per a després dir a les persones que vinguin darrere per on han de transitar. Per a aquesta prova pilot, evidentment, anem a necessitar pues l'ajuda i l'implicació de la ciutadania, perquè evidentment si la ciutadania no sap que està formant part d'un pilot, difícilment podrem després avaluar quines són les conseqüències d'este pilot, i nosaltres sempre introduïm a la ciutadania en incorporar-la als nostres processos de treball, perquè a més va en línia, com també ha dit l'alcalde, de la estratègia urbana i de la missió climàtica València 2030. No?